població començarem, a part d'acabar amb el projecte del pont, començarem robòtica. Bé, robòtica és possible donar-la aquest curs i a tercer, a més, gràcies a la PIMA. La PIMA de l'IES Marratxí ens ha aconseguit 10 kits com aquest Zoom, la caixa Zoom de l'empresa BQ, que permeten iniciar-se la robòtica fent ús de la plataforma Arduino. La placa que ve amb aquest kit és la placa Arduino. Aquí veieu una sèrie de components que hi ha. Ara us ensenyaré una miqueta la placa per sobre perquè us faceu una idea, abans de començar a explicar-vos el que és la robòtica, com a mínim sabem una miqueta de què va el tema. Això és una placa, això està claríssim, aquesta placa és una placa compatible a Arduino. Què vol dir això? Perquè funciona com una placa Arduino. Una placa Arduino té un microcontrolador, una sèrie d'entrades digitals, entrades i sortides digitals, entrades i sortides analògiques i altres pins on li podem connectar altres coses. A part d'aquesta té una entrada d'alimentació, una entrada micro USB per poder connectar algun dispositiu o senzillament connectar-lo a l'ordinador. Té aquesta, a part de la... com a més d'una placa Arduino normal, té un mòdul de Bluetooth representat per aquestes línies. Després té un botó de reset i a més també té un botó de on-off. Bé, aquí veieu la part de darrere de la placa, amb soldadures, els pins, etc. Tot el que facem aquest curs amb aquesta placa ho podeu fer amb una placa Arduino qualsevol. El que podria passar és que si omplem el mòdul de Bluetooth, haguéssiu de comprar un mòdul per connectar a la placa Arduino, si és que la placa Arduino, el model de placa Arduino que compreu no en té. Però si no, tot el que farem durant aquest curs ho podríeu fer a casa vostra amb una placa Arduino. Anem a veure què és la robòtica, ja que això va de robòtica. La robòtica què és? La robòtica és una ciència, una derivada de la tecnologia que ens permet programar enginys mecànics i electrònics i que aquests executin automàticament una sèrie de comportaments depenent del que us rodeja. Els components els robots tenen sensors i actuadors. Què és un sensor? Doncs nosaltres en tenim de sensors, serien els nostres sentits, la vista, l'olfacte, el tacte, l'oïda, tot això serien els nostres sentits. Doncs això serien els sensors, els nostres sensors. Els robots també tenen sensors, per exemple, ara us ensenyaré els sensors que venen, alguns dels sensors que venen aquí amb aquest kit. Per exemple, aquest d'aquí. Aquest d'aquí s'aprecia aquí que són com a dos ulls, i quan el desmuntem, ara no el vull desmuntar, però quan el desmuntem veurem que hi ha un signe d'un ratpenat dibuixat. Per què? Perquè això realment és un sensor d'ultrasons. Ens permet emet ultrasons i per un dels dos d'aquests espècie d'ulls emet un ultrasó, l'altre rep, i la diferència entre el temps que transcorreix entre que un l'envia i l'altre rep ens permet mesurar distàncies, com ho fan els ratpenats. Això seria un sensor. Després hi ha actuadors. Per exemple, un actuador seria això,
Què és això? Doncs això és un servo de rotació contínua, o per entendre's un motor. Vol dir que aquest component és un component electrònic que nosaltres podem fer que es mogui de forma contínua cap endavant, cap enrere, o que es quedi aturat. Això seria un actuador, una cosa que fa coses. No rep res, sinó que l'únic que fa és actuar. Per exemple, això, aquest component, això és un zumbador, fa bzzz, vale? Podem fer sons a través d'aquí, podem fer notes musicals també, vale? Això és un actuador perquè genera una acció, vale? Per exemple, aquí, no sé si sabeu gaire bé, hi ha un LED, això és un LED, aquí hi ha un LED. Els LEDs són actuadors perquè emeten llum, val? Un altre LED. Això és un sensor diríem que de llum, en realitat és per seguir línies. Amb això se poden fer seguiment de línies negres o blanques, seguiment de camins. De fet, hi ha el típic robot seguir línies, que li diuen, que es fa amb sensors d'aquest estil. Aquí també és l'altre. Després, evidentment, hi ha on posar les piles, per aconseguir el voltatge adequat perquè funcionin tots els motors. I després també hi ha servos. Un servo no és res més que un motor, però que només té la capacitat de giro de 0 fins a 180 graus. Per què s'emplea això? Sembla que no tingui gaire utilitat. Doncs sí, tots els avions en tenen i tots els vaixells en tenen. El timó d'un vaixell o el timó o el flap dels avions doncs funcionen amb servos, que només tenen un rang limitat de moviment. Evidentment també després tenim aquí un cable USB per connectar l'ordinador, i en tot això doncs podem programar-ho. També hi ha botons, un botó, que això seria un sensor, el botó detecta si ha estat pitjat o no, i nosaltres podem fer que si s'ha detectat que l'hem pitjat o no, doncs pot fer una cosa o una altra. També tenim aquí un sensor de llum, una LDR, és una resistència depenent de la llum, un potenciòmetre o una resistència variable, val? Bé, doncs, com us deia abans, la robòtica no és res més que l'automatització mitjançant la mecànica, l'electrònica i la programació de comportaments d'aquesta màquina que li diem robot, a la qual nosaltres li hem dotat d'una certa intel·ligència. Perquè us feu una idea, després, a part d'aquests 10 kits que tenim, en tenim un que és que permet, que bàsicament té els mateixos components que hem vist abans, però a més aquesta part blanca que toco aquí, tot això que estic tocant, això està imprès amb una impressora 3D, i excepte aquesta placa de matriculat, tot l'altre està imprès amb una impressora 3D, i això ens permet ja directament tenir un robot que podem fer moure per tot l'institut, si volem, no? D'això en tenim un i 10 caixes com aquestes. Com es programa això? Les plaques Arduino es programen en base a un llenguatge que es diu Arduino, que té un entorn de programació, o sigui un IDE, un entorn integrat de desenvolupament,
IDE, se diu això, que hi ha totes les eines adequades per poder programar robots. De totes maneres, també BQ, perquè això és de l'empresa BQ, veieu aquí, és el logo de BQ, o aquest és el logo de BQ. BQ, per facilitar més i per facilitar que els alumnes aprenguin més fàcilment la lògica de la programació i de la robòtica, doncs té un llenguatge que es diu BitBlock, que ja veurem, que és un llenguatge tipus Scratch, que funciona en drag and drop, o sigui, arrastrant i mollant, que permet programar aquest tipus de robots. I de moment això és tot fins ara.